El proper 26 de juny tindrà lloc la Junta General Extraordinària d'Accionistes de CaixaBank, on es votarà el nomenament com a consellers dels senyors Antonio Pulido i Enrique Goñi, copresidents de Banca Cívica. Comissions ho hem dit ben clar i sense embuts. No volem que els senyors Pulido i Goñi entrin ni en l'equip de direcció de CaixaBank ni en el de la Caixa i tampoc en la gestió de cap de les empreses del grup, ja que això seria una burla a la plantilla de Banca Cívica i transmetria un missatge negatiu dins i fora de la Caixa. Ara a la plantilla també ens hem de fer sentir. No volem una gestió com la de Banca Cívica, volem professionals i no visionaris que s'han cregut banquers i s'han posat sous indecents. Per cridar més fort, et demanem que deleguis el teu vot a comissions en la pròxima Junta General Extraordinària d'Accionistes de CaixaBank. En el full d'aquesta setmana t'expliquem com fer-ho. Des de fa unes setmanes que no es poden fer consultes telefòniques des de fora de l'oficina al call center de recursos humans. Aquesta opció era l'única per totes aquelles persones que no tenien accés al terminal financer. Estem parlant de persones en situació d'incapacitat temporal, permís de maternitat o paternitat, excedència i d'altres. Ara s'ha posat fi a aquesta opció, passant a centralitzar-ho tot en el Departament de Recursos Humans de cadascuna de les direccions territorials. Comissions hem manifestat la nostra disconformitat a la direcció, ja que entenem que no facilita les consultes i es podria veure limitada la llibertat de plantejar algunes qüestions. L'acord d'integració de Banca Cívica a CaixaBank només afecta el personal procedent de Banca Cívica. Tanmateix, la integració pot comportar algunes conseqüències a la plantilla CaixaBank que cal regular en un nou acord laboral, com serien les comissions de servei de personal caixa a oficines de Banca Cívica, la regulació de les condicions del personal afectat per tancaments d'oficines, les condicions del personal caixa que accedeixi a càrrecs d'oficines de Banca Cívica i l'ampliació de places de gestors i gestores de clients. Esperem que la direcció es posi les piles si el tancament de l'acord no es dilati molt.